Us la deixo aquí. Per nosaltres! Molt bé. A veure, aquestes senyores, l'amanida mediterrània per... Ah, sí, per què? Era per què? Gràcies. Aquí servida. I a veure, la mousse d'escalivada... sí, per què? Gràcies. Molt bé. I les anxoves? Esclar, per vostè. Si són servides. Gràcies. Doncs, bon profit. Perdoni. Sí? La mus porta ceba? Sí. I d'on és? De Mataró, per servir-la. Però fa molts anys que treballo aquí a Barcelona, sap? No, la ceba, d'on és la ceba? La ceba... No, la ceba és del país. Del país, però d'on? Del país? D'on? D'on era el Dalí, el pintor? Era de Figueres, no? Això, són de Figueres. Són de Figueres, són molt bones. Ens les porta un pagès que sempre... I les anxoves? Sí, les té aquí davant, no? No, ja. Vull dir, d'on venen? Deuen ser del Cantàbric. Sí. Sí que vostès pensen que són del Cantàbric, però no són del Cantàbric. No? No, i mira que són bones les anxoves del nord. Sí. I tant. Doncs són d'allà, de l'escala. De l'escala. Bueno, són molt més bones i tenen un puntet de sal i tot, i són més de prop, no? Ens les porta un pescador que quan ve diu... No sabia que l'amanida portava formatge. Sí, és un formatge boníssim, com tot el que servim aquí, oi? Ens el porta... No, de fet, no ens el porta ningú. L'anem a buscar nosaltres, perquè així ens assegurem que... Sí, esclar. De què és? De llet, és de llet. No, em refereixo de quin animal. Perquè jo, segons quins formatges... No, a veure, així tan blanc, ha de ser de cabra. Sí, oi que sí, exacte, sí. Ui, és de cabra. De cabra sí que en menjo. Sí, no, jo els he dit a la cuina, poseu-ne de cabra, perquè n'hi ha una que... Bé, necessiten alguna cosa més? No, res. Perquè jo no tinc cap problema. No, ja està bé. Gràcies. I les setrilleres? És que te l'he de dir jo, esclar, per l'amor de Déu. Que professional, aquest cambrer, no? A mi és que els cambrers m'al·lucinen, Han de recordar tot el que porten als plats, quin és el plat de cadascú. Són una mica com nosaltres, que quan fem teatre hem de recordar tota l'obra. Sí, però ells el guió els canvia cada temporada. I de vegades alguns restaurants cada setmana. I a cada taula és diferent. I hi ha clients amb unes manies que no... Sí, que volen saber d'on ve tot, oi? I aquest cambrer, per l'edat que té, quina memòria, no? I el sentit de l'humor que hi posa, Fent bromes i tot, ell. I a mi, escolta, a mi és que em sona. No sé, em recorda un actor, potser? No sé, vosaltres, no? A mi la veu. La veu és com si fos, no sé, em recorda el Woody Allen, no? Sí, ara que ho dius... Bueno, vols dir? Molt bé. Les setrilleres. Molt bé. Bon profit. Escolti, una pregunta. Sí, vostè dirà. Vostè no ha pensat mai dedicar-se al teatre? Jo? Vinc al teatre. Sí. I fer cada dia la mateixa funció. I repetir cada dia el mateix. No, però, home, quin avorriment. I ara... No. A mi el que m'agrada és improvisar. Sí. Va, vinga, espavila. Estàs molt aturat avui. Què dius, si tu no has fet res? Si tu he hagut de xivar tot jo? Ningú no és perfecte.